la plaza. Y a los seguidores de Twitter. Hola, followers. Sí, comencem. Vale, hola, molt bona nit. Una altra vegada, des de la tele organitzem un debat a taula rodona o igual teràpia de grup, no sé com acabarà això. Nosaltres des de la tele estem molt contentes perquè fa un mes i 10 dies que estem emetent en TDT, la tele és nostra, però també estem bastant enfadades i em sembla que al meu costat també hi ha gent bastant enfadada, i més amb el context que estem, que d'aquí aquest cap de setmana hi ha dues manifestacions bastant importants, els aquí presents ens ho explicaran, i el 22 de maig hi ha eleccions municipals, per tant, no són tonteries. Començo a presentar qui ens acompanya aquesta nit. Aquí a la meva dreta tenim la Gala Pin, de l'Associació de Veïns L'Hòstia de la Barceloneta, al seu costat el Santi Marimon, de Dempeus. Bona nit. Allà al fons tenim el Lluís Cuberies, d'Inflexió. Bona nit. Bona nit, Lluís. Al seu costat el Lluís, de Malestar.org. Bona nit. I al meu costat la Clàudia Álvarez, de Democràcia Real. Llavors, bona nit. Llavors, tenim una hora per una mica explicar i una mica entre tots veure com tenim el panorama. Per anar una mica al gra, sí que es demanaria a la Clàudia que ens expliqui la manifestació que hi ha convocada pel diumenge 15 de maig, de què es tracta, i després que ens ho expliqui el Santi Marimon, la de dissabte, que no vol dir que qui vagi a una no va a l'altra, però estem una mica saturats i hiperactius. Clàudia, què passa diumenge? Què heu convocat? Diumenge hem convocat a tota la ciutadania a expressar el malestar, la indignació, per protestar sense cap intermediari, sense sindicats, sense partits polítics, a protestar per la situació. I el lema d'aquesta convocatòria el dia 15 és no som mercaderia en mans de polítics i banquers. Però una mica són els cartells que hem utilitzat per decorar, i per falta d'infraestructura no hem pogut portar més cartells. Dissabte no és molt diferent del que acaba de dir ella, em sembla, però dissabte és diferent. Hi ha diferències importants, jo crec, però jo estic aquí per la del 14 i sobretot per parlar de la situació de les retallades que hi ha en tot l'estat del benestar i el possible desmantellament, i l'important d'aquesta manifestació del dia 14 és que el seu manifest i la seva convocatòria pleguen més de 160 entitats i associacions, totes elles implicades amb el treball dels professionals, amb malalts, amb persones afectades per moltes d'elles pels tres àmbits, però algunes per sanitat, altres per l'ensenyament o pels serveis socials. És un punt de concentració dels esforços de les persones que s'han anat manifestant la seva opinió, el seu rebuig per les accions que s'han fet també a nivell del Parlament d'intentar parar aquestes retallades, etcètera. Aquest és un punt en què la ciutadania es manifestarà, com es manifestarà també el dia 22. Una mica, la resta de companys que són aquí amb nosaltres, doncs, és gent que també, el Lluís de Malestar, doncs, porten molt de temps manifestant el seu malestar, ens explicarà com, i des de l'Associació de Veïns també hi ha molta feina al darrere. No sé com veieu, no sé si vols començar tu, Lluís, amb el cap de setmana i el context. Muy bien. Mira, yo lo que puedo empezaría comentando el movimiento en el cual estoy, que es muy similar al de Democracia Real. Es un movimiento de gente. Es un movimiento de gente que no estamos, no tiene nada que ver con ningún partido político, con ningún sindicato, ni con ningún tipo de organización. Entonces, hace como unas 14 semanas que nos venimos reuniendo todos los viernes. Hasta ahora estábamos quedando en la Plaza San Jaume desde las 7 de la tarde hasta las 9 de la noche,
y esto se hace en unas 50 provincias, o sea, 50 ciudades en Barcelona, ¿vale? Cada grupo se organiza independientemente y lo que hacemos es, cuando nos juntamos, manifestamos nuestro malestar por todo lo que está ocurriendo, ¿no? Por este complot que tienen entre los banqueros, el gobierno, la Unión Europea, que nos está dictando las normas, ¿no? Y esto no lo para nadie, sino lo paramos nosotros, porque aquí no parece que haya ningún arreglo, ¿no? Al contrario, todo va peor. Entonces, nosotros lo que hacemos es quedar todos los viernes y expresamos nuestro malestar. Invito a toda la gente que nos esté escuchando a unirse a nosotros y bueno, ese es básicamente nuestro movimiento. Va, ahora hablaremos más, de todo el tema aquest. Lluís, tu sí. Com des de Inflexió, com que... Bueno, nosaltres pensem que és un moment crucial, perquè bueno, portem des del 2008 en una crisi econòmica molt profunda, una crisi bueno, que ha esdevingut política, ha esdevingut social i ara està en la qüestió de l'atac a l'estat del benestar està terminal, a més a Europa, no? Al centre del que és el sistema capitalista i bueno, la veritat que pensem que este és un moment crucial i que si la ciutadania no surt al carrer i diu prou, no? I s'organitza i doncs ho tenim molt fotut perquè les coses no... Això no funciona com una grip que passa i ja està, no? I després tot no s'està bé, no? Sinó aquí s'ha de fer alguna cosa per sortir-ne, i ho hem de fer nosaltres, no podem esperar que ningú ens ho solucioni, no? Que em sembla que és una mica la tònica general que hi ha hagut de passivitat durant aquests anys. Per això estem arribant a un moment clau. Nosaltres com a Inflexió fa 2 anys que ens vam començar a reunir, som gent, un col·lectiu de gent diversa, molts de procedència de món polític, de món associatiu, de món sindical i gent organitzada, que estem d'acord, tenim relats diferents, venim de tradicions diferents, però estem d'acord en que és un moment d'inflexió, és un moment en què les coses com havien funcionat fins ara no poden continuar funcionant així i que... perquè no és possible, perquè no hi ha tregua possible, no hi ha... Vull dir, qualsevol pacte, els pactes que s'havien arribat després de la Guerra Mundial que van permetre muntar l'estat de benestar, s'han trencat. Hi ha un atac unilateral per part del capital. Vale, espera, ara entrarem en què és el que més detallat. Però, Gala, una mica des de la feina que tu puguis fer dins de l'Associació de Veïns o en altres mogudes, explica'ns una mica, perquè aquí parlem molt de gent que estem més o menys organitzada, no? Però potser hi ha molta gent que ens està veient